Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Folgado, en aquest tipus de matèries jo crec que mai s'és suficientment ambiciós i que per començar a ficar primeres pedres i caminar portem 30 anys i per tant n'hi ha que començar ja a caminar. Així, per exemple, en el Levante la bretxa salarial s'agranda, no? I aquest article naix precisament després que el Partit Popular aprovara la revolució laboral. I li cite: entre altres coses, com bé enumerat el company d'Esquerra Unida, com acabar amb el permís de lactància, etc., a partir d'ara l'empresa, només per criteris econòmics, podrà canviar els horaris dels torns i la jornada quan li parega. Com vostè sap, això vol dir que acabarà de colp amb la conciliació amb la vida laboral i familiar de les treballadores i també dels treballadors. I això, evidentment, xoca frontalment amb el punt número 4. Evidentment, ja la reforma per si mateix xoca en el punt número 2. Després, em xoca a mi l'article número 1, 16 anys governant i no se'ls havia ocorrit, però també li dic que des del govern del qual jo forme part, com la resta de partits, s'inclourà, apostarem per la igualtat, s'està fent, i senzillament crec que una qüestió que al carrer la gent ja no vol més incoherències, que jo no dubte que ningú dels regidors del Partit Popular de Vila-real està per la igualtat, no dubte que ningú de vostès està en contra de la bretxa salarial, però cal ser coherents i vostès governen també al País Valencià, a l'Estat espanyol, i avui en dia ja no se pot dir allà una cosa i així l'altra perquè la gent té mitjans de comunicació a l'abast i per tant cal ser coherent i tindre un discurs íntegre a tots els llocs. I per tant crec que la desafecció política, que és un dels greus problemes del nostre país, ve donada per aquestes incoherències de dir coses, de fer manifests i símbols, com vostè diu, i després, en els fets, en les polítiques, com aquesta revolució laboral que li deia, fan tot el contrari. I per tant, per aquesta incoherència, des d'aquest grup anem a votar que no. I li recordo una cosa, a vostè que li agraden les samarretes i les xapes, crec que lo de la pancarta en la Diputació no podem parlar, perquè era ben gran, la de l'aigua. Moltes gràcies.